Hola, us vull explicar una cosa que crec que és molt important i per això us demano 6 minutets de la vostra vida. Aquest dijous al Parlament de Catalunya es va presentar un informe sobre les greus irregularitats a l'Hospital del Mar de Barcelona. Jo fa anys que segueixo aquest cas i per fi aquest dijous aquest cas ha arribat al Parlament. Com a diputat només he tingut 5 minuts i per això he hagut de fer servir la tècnica de la metralleta, que és dir les coses a tota velocitat per tal que constin en acta, amb noms i cognoms dels responsables i amb noms de les empreses beneficiades. Això ja està fet, però no n'hi ha prou. Molt poca gent mira els vídeos del Parlament i els mitjans no solen dedicar gaire temps a aquesta mena d'informes. Per això penjo aquest vídeo perquè tothom conegui el que continua passant a la sanitat catalana i només dir una cosa, als responsables de les irregularitats no els agrada que aquestes coses es diguin al Parlament, però el que de veritat els preocupa és que aquestes coses arribin a tota la població. Per això us demano que si us sembla útil, compartiu. Adentro vídeo. Aleshores passem la paraula al grup parlamentari de Catalunya Sí que es pot i té la paraula el diputat senyor Albano Dante. Moltes gràcies. La veritat és que em sap molt greu tenir només 5 minuts per parlar d'un informe tan important com aquest. Intentaré anar molt ràpid perquè jo crec que hi ha coses que s'han de dir sí o sí i que han de constar en acte. Aquest informe, entre d'altres coses, confirma, aniré molt ràpid, entre d'altres coses confirma això que des de fa anys estem denunciant des de les places. Confirma el que fa temps denuncien les treballadores i els treballadors de la sanitat pública i confirma les informacions publicades des de fa temps per mitjans de comunicació que no callen davant el poder. Cada una de les pàgines d'aquest informe confirma que el nostre sistema sanitari està parasitat i que mentre les treballadores dels nostres hospitals pateixen les retallades, uns quants directius s'atorguen milers d'euros que no s'hi corresponen. Anem a l'informe i la primera senyal preocupant ens arriba a la plana número 14, quan veiem que el president del Parc Salut Mar, en l'època en la que van tenir lloc els fets descrits, era el senyor Josep Maria Via, antic secretari del govern de Jordi Pujol, qui va tenir la desvergonya d'arribar a dir que els controls anticorrupció fan l'administració ineficient. Llegint aquest informe s'entén perfectament perquè al senyor Josep Maria Via no li agraden els controls. Anem a veure alguns grans moments d'aquest informe. Per exemple, a la plana 55 veiem com es contracta un despatx d'arquitectes per més de 50.000 euros sense que el consorci sigui capaç d'aportar un sol document sobre com es va produir l'adjudicació. A la mateixa pàgina veiem com s'adjudiquen obres a empreses perquè la seva oferta és més barata i més ràpida, però veiem que aquesta empresa acaba sent més cara i més lenta que les altres, però el consorci no aplica les multes pertinents. A la plana 57 se'ns explica com més d'1 milió d'euros s'adjudiquen sense respectar les normes de contractació. Entre els beneficiats, General Electric, Olympus i Johnson & Johnson. No ho dic jo, ho diu aquest informe. A la plana 58 veiem com es van adjudicar 17 milions d'euros en serveis enmig d'un mar d'irregularitats. Comencem, prop d'1 milió d'euros adjudicats a dit sense cap justificació. Entre els beneficiats, Schindler S.A., General Electric i Assist S.A. No ho dic jo, ho diu l'informe. Veiem també un contracte d'11 milions d'euros amb un plec de clàusules molt dubtós. Beneficiat, Sodexo S.A., no ho dic jo, ho diu l'informe. Arribem a la plana 60 i trobem els serveis d'assessorament jurídic per valor de prop de 250.000 euros anuals durant anys. Uns contractes que es donaven pel sistema de procediment negociat, que vol dir a dit, gràcies a concursos clarament manipulats. I no ho dic jo, ho diu l'informe. I anem a veure qui són els beneficiaris d'aquestes, deixeu-me dir, pantomimes, perquè ens portem sorpreses interessants. Un dels despatxos agraciats amb aquesta mena de maniobres és el despatx de Francesc José María, i això és un problema perquè el senyor Francesc José María va ser entre el 2006 i 2008 director gerent de l'Institut Català de la Salut per després convertir-se en assessor del Consorci, la qual cosa significa que va infringir l'article 7 de la llei de règim d'incompatibilitats dels alts càrrecs, dit en català un cas claríssim de portes giratòries. Després veiem gent del Consorci proposant contractar la seva pròpia empresa. Això va contra la llei 30/1992, però parlant en català això vol dir contractar-se a un mateix o proposar contractar-se a un mateix amb diners públics. No ho dic jo, ho diu l'informe a la plana número 62. Potser algú pot pensar que tot això tan escandalós forma part del passat, però no. El passat 23 de desembre, l'actual presidenta del Consorci Parc Salut Mar, Olga Pané, tornava a contractar Francesc José María i els seus serveis jurídics. I ara que parlem d'Olga Pané, aprofito per recordar que aquesta persona cobra un sou públic de més de 126.000 euros anual, una xifra que supera el límit salarial fixat per la llei
llei 2/2014, una llei que, malgrat està aprovada, no es pot aplicar perquè el govern porta 2 anys de retard en el desenvolupament del reglament. I aprofitant que parlem dels càrrecs, anem a la plana 66, perquè allà trobem que 37 càrrecs d'alta direcció havien de rebaixar-se per llei el sou un 10%, però la llei no és una cosa que s'acostumi a complir en el Parc Salut Mar, i per això, en comptes de baixar-se el sou un 10%, se'l van a baixar un 5%. I a més, perquè entre aquests directius trobem 5 que van cobrar més de 4.500 euros cada un per haver complert els objectius, però el problema, com veiem a la plana 67, és que aquests objectius no es van complir, però el bonus el van cobrar igual. No em queda més temps i no podré parlar del cas de la societat CRC, que es comença a explicar a la plana 71 d'aquest informe. No tinc temps, però recordaré que en aquest cas van desaparèixer 5,3 milions d'euros públics segons el peritatge encarregat pel jutjat de primera instància número 46 de Barcelona. On han anat a parar aquests 5,3 milions d'euros públics? Qualsevol que es prengui la molèstia de llegir l'informe de l'administrador concursal que va portar el cas trobarà la resposta molt clara a la plana 32. Textualment, l'administrador concursal ens diu: el dinero ni està ni se l'espera. Entre els diners desapareguts en aquest escàndol trobem euros de l'Hospital Públic de Vall d'Hebron, de l'Hospital Públic de Sant Pau, del Consorci i fins i tot de la Marató de TV3. Només tinc temps, no tinc més temps. Gràcies, senyor síndic, per la seva feina, perquè la propera vegada que un conseller de Salut o el president del Col·legi de Metges ens digui que el sistema sanitari català funciona perfectament, li haurem de fer llegir aquest informe, que lamentablement no és únic i n'hi ha uns quants que constaten que això que s'explica aquí són irregularitats que es repeteixen